estem a l'escola en aquests moments que no podem tirar molts projectes endavant. Doncs a mi, per exemple, em fot molt que retallin tantes coses de l'educació i que després ens diguin que és culpa nostra per no estudiar i això, i és molt injust que facin retallades en sanitat, educació i aquestes coses, perquè ens prenen el pèl i després no fan retallades en coses que no haurien de tenir tant en compte com els seus sous i això, que cobren massa pel que fan, i això és la meva opinió. A més, l'educació pública, que ja actualment acabarem que no podrem estudiar res del que volem i només podran estudiar els rics. Això és una injustícia molt gran. Si ja era difícil accedir a la universitat, ara encara més. I això. No podrem acabar els nostres estudis de cap manera amb això i de ninguna forma. Bueno, el que ens ha portat avui a tots els joves i els treballadors a venir a la manifestació és el conjunt de retallades que estem patint a l'educació pública, que inclou acomiadament de professors, reducció de l'inversió en educació, increment de les taxes FP, de les taxes a universitat, però no només això, també estem aquí per lluitar en contra de les retallades que ja està ben a sanitat, de les que estan patint els nostres pares als seus centres de treball, i el que fem des del sindicat d'estudiants és defensar que, a part de convocar una vaga a l'educació, el que han de fer els sindicats majoritaris, el que han de fer Comissions Obreres i UGT, és fer un pas endavant en la lluita, unificar tots els sectors que s'estan mobilitzant, que són l'educació, la sanitat, les empreses en lluita, i convocar una nova vaga general, que creiem que el que ha d'incloure són dos dies, 48 hores de vaga general, en la qual tots els treballadors i els joves poden sortir de manera unitària al carrer, i que a més es doni continuïtat, que no sigui un dia aïllat, sinó que hi hagi un pla, una planificació contundent de quin és el programa de lluita que defensem els treballadors i que creiem que pot acabar amb les retallades. Hi ha més gent motivada a sortir, per què creus que està passant? Sí, jo crec que en els últims anys ho estem notant, als centres, als instituts, a la universitat, cada vegada hi ha més gent que participa doncs, a les reunions, a les assemblees, que ve les mobilitzacions, i la raó d'això és que cada vegada estem patint de manera més greu les retallades, tant als centres, en les nostres condicions d'estudi, com a casa. No, no, tenim com a joves treballadors i en les condicions també laborals dels nostres pares, que els veuen retallades del seu salari. Bueno, nosaltres el que creiem és que s'han de fer assemblees, a part de mobilitzar-se, no? Que hi ha d'haver-hi un debat polític d'idees, en el qual també doncs, hi hagi un debat de quina és la societat que volem. Nosaltres creiem que avui en dia l'odi al capitalisme cada vegada és més gran, hi ha una audiència de masses a idees com el rebuig al parlamentarisme, d'aquest sistema que diuen que és democràtic i que realment no ho és, cap a la banca, cap a les institucions de la Unió Europea, del Fons Monetari Internacional. Creiem que la gent té molt clar quina societat no vol, que és aquesta, que és el capitalisme, i ara nosaltres el que defensem és d'un debat polític, no? Creiem que hi ha d'haver un debat polític sobre quines idees s'han de defensar per construir una nova societat, que nosaltres creiem que ha de ser una societat en la qual els treballadors, els joves, gestionem la riquesa, no? Que són, perquè som realment els que la creem. Molt bé, doncs moltes gràcies. Som un grup de pares i mares de l'escola Paco Candel de l'Hospital de Llobregat que estem en contra de retallades i l'educació dels nostres fills. La nostra escola personalment també està vivint aquest problema molt directament perquè volen estalviar-se posar un mòdul, posen dues línies més de P3 i volen estalviar-se posar un mòdul. I ens treuen una sala de biblioteca i una sala de psicomotricitat per estalviar-se posar un espai necessari per a les noves línies que entren dins al col·legi. Nosaltres tenim constituïda una associació de famílies d'alumnes dins de l'escola i dins d'aquesta escola hi ha una comissió que és d'acció social que porta tots aquests temes, totes aquestes reivindicacions, tot el que és la marea groga, i ens establim així per fer un grup de treball que pugui dur a terme les accions més efectives.